Allunyar-se no sempre és una cosa roïna. Moltes vegades necessitem prendre distància per poder veure en perspectiva tot allò que està passant. I això, precisament, és el que hem fet. Hem viatjat fins a Londres per a tancar temporada. Aquest viatge ha sigut un acte d'amor, però una amistat més forta que qualsevol distància. Londres ha vist els nostres millors lookings. Allí ens hem deixat travessar pel friquisme i ens hem concentrat en habitar i no només transitar una ciutat que té molt a oferir quant a espais públics. Sí, hem pujat stories, pot ser massa. I ens hem passat els dies xerrant, fins i tot de temes que no controlàvem, com si sabérem com arreglar el món. En aquest viatge hem decidit conscientment no ser animals socials, només nosaltres tres, parlant-nos i parlant-vos amb calma. I així, entre conversa i conversa, hem arribat al final del viatge, de la temporada i qui sap si també del podcast. Podríem fer un drama, però no, hem preferit fer un episodi recull. Benvingudes al 4x9 de Parquineo. De Parquineo, un podcast de Marta Meneu, María de Besa y Carmen Alonso. Clar que sí, chica. No estem en Radio Godé. Per lo que siga. Estem en un podcast un poc raro, de formato, de tot, en realitat. Nuevas narrativas, explorando nuevas opciones. Per què? Perquè a més este és l'últim capítol de la temporada i s'hem vingut de ruta a Londres. Els últims capítols de la temporada sempre són com un poc per a explorar, no? Per a que te deixi tirar del convidat, per a fer un balanç que no tenies pensat, no sé. Molt bé. Innovar. Sí, és típic capítol de sitcom on rememores una mica lo que ha passat durant la temporada, però aprofites per a innovar alguna cosa. I esta temporada ningú mos ha deixat tirat, que això està molt bé, i estem a Londres. Anava a dir, encara no hem... hem... No mos ha deixat tirat l'avió ni el taxi. Està Pareix molt bé. moltíssim, que no pareixia a nit que això poguera passar, he de dir. Però aquí estamos. Muchos problemes. Aquí estamos. Bueno, això, que estem en Londres. Bueno, Carmen i jo tenim una relació a distància molt bona amb Marta, que cada vegada com que se va allunyant més, saps? He de dir que la meva concepció de relació a distància, quan pensem en relació a distància, pensem principalment en parella, però en amics també n'hi ha relacions a distància i jo soc però pense que jo seria incapaç de tenir una relació a distància i en tu no. En tu és com mi verdadera relació a distància eres tu. Tal qual. A mi m'ha passat també que jo, per a qui no ho sàpiga, estic uns mesos vivint en l'estranger per coses de la feina i a mi m'està passant molt de... ho veig i és com, vale, jo estic un mes aquí i és com top, però jo no podria no podria viure en l'estranger allunyada de com tots els meus amics, de la meva parella, de la meva família, és com que crec que no soc la persona que... Perquè no m'agrada el WhatsApp, no m'agrada... no estic acostumada com a parlar tal. Entonces, sí, de fet, estava pensant, Lisa Simpson, en plan, Miriam, sí. Va vindre esta temporada, ¿no? Sí. O sea que rememoramos... Yo crec que va vindre esta. Va vindre esta, 100%. Estem segures? Sí, capítulo 2. Sí. 100%. De distancia. Remitimos las reflexiones a distancia al capítol 2. És de veres, estem en maig i sento que, no sé, això que podria ser en setembre, octubre, més o menys, per a mi han passat 50 anys. Tal qual. És que literal. Pues sí. I estaves contant no, res. que cada vegada cada vegada la relació a distància amb Marta s'allunya més, però no passa nada perquè així estem. Bueno, exacte, jo volia parlar també, és la meva segona vegada en Londres, la primera de Maria, i Marta, ¿cuántas vegades has estat? No sé, hauré estat com 4 o 5. 4 o 5, o sea, nuestra realmente veterana és Marta. Sí. Y María, primeres sensacions de Londres? Jo estic encantadíssima. A més, este tiempo... en València ara mateix està ploguent, i a mi això me dona com... Guilty pleasure. Sí, en plan... I míranos. Màniga curta, ulleres de sol. I res, pues... Que muy bien, pues això va ser un capítol un poc estrany, probant coses noves, y en Londres, que está muy bien. Y ya. Os invitamos a que os quedéis. Love you. Griegos, romanos, son todos humanos. Griegos, romanos, son todos humanos. Mientras vivieron, columnas construyeron. Mientras vivieron, columnas construyeron. Dórica, jónica, corintio. Hola de nuevo. Nuevo escenario, mismas personas. No hemos estado donant vergonya, i això és perquè estamos modo... Ai, la oca.
Es que n'hi ha ocas. Muchas. I hacen así. Estem al St. James Park. Bueno, s'hem trobat, ja que estem dient on estem, s'hem trobat una ocupació de l'espai públic per part de l'exèrcit. Ah, sí? Vaya, perquè és el... VE Day i VJ Day, que és Victòria Europea Day i Victòria sobre Japó Day. Que ho junten i fan un pont. I de repent tanquen mig parc per a fer ningú sap què. Un desfile militar. Desfile militar. Però és que estava tancat com en unes tanques molt rares. Tenen com unes grades i un escenari. És un poc el desfile militar en Madrid. Quin dia és? El dia de la Hispanitat. Muy bien, pues és algo així, jo crec. Sí. Però bueno, a banda d'això, i parlant d'espai públic, també ens està sorprenent molt perquè hem trobat mogolló de exemples d'arquitectura hostil en general en esta ciutat, en Londres, que jo crec que, no sé, en València, per exemple, jo no he vist tant de banc. Aquest tipus de banc. Ja, però és que és molt heavy perquè inclús els típics bancs com super antics i històrics els han posat en arquitectura hostil perquè no es pugui tombar ningú. I és com, però si estàs rebentant el banc, pues es dona igual, perquè ningú es tombe. Molt mal. Estem pensant molt en Ramon Marrades. Sí. I a més, és com super contradictori lo de l'arquitectura hostil, perquè sí que és de veres que tinc la sensació que a nivell societat anglosaxona, no sé si és per la falta de bon temps, però jo tinc la sensació que cada vegada que ix un mínim raig de sol, enseguida tot el món és com a que ocupa l'espai públic, una mica en plan modo Espanya en el apagón, o sea, de sobte tots els parcs els tens ple de penya en terra, no els, o sea, dinen així, fan aniversaris així, o sea, com a que no els és estrany com ocupar de sobte el parc i que hi hagi molta gent fent su rotllo. És meravellós. Sí, a banda, mola molt perquè, per exemple, o sigui, veus a gent superdiversa que no és com un grup d'amics que han eixit, no, ni ha famílies, ni ha gent que se nota que ve del curro, rotllo, en camisa, en traje, però de repente estan asseguts en la gespa. És com te vas a manchar el culo. Què? Està a terra mullada, però ells en el parc. Molt guai. Me flipa, la veritat. Tema comida callejera. Mos està agradant molt. Hem dinat en plan per ahí. Per un mercadet super... Xulíssim, molt botot. Sí, és com que hi ha molta cultura d'això de dinar de te l'agafes i... O sea, però perquè jo sent que no li donen importància al dinar. O sea, claro, és que per a ells dinner és el sopar que ja el fan en plan bien en sa casa i tal. Però el lunch, que és com... O sea, és com qualsevol cosa, no? Sí, però sí, perquè jo, per exemple, en la uni, quan vaig a currar, la penya no fa un parón de dinar, en plan... Dinen en la taula, per exemple, com algo rapidíssim, ¿sabes? O sea, com que... També crec que lo de la comida callejera i de menjar-te aixina per ahí ve d'ahí, de que no és... En Espanya és més en plan momento dinar, saps? De fet, últimament me deixen molts TikToks d'una xavala que assumís que és anglesa per això que estàs dient, que se prepara el tàper per anar a currar i se'l menja mentre treballa. I em dona una ansietat, en plan, puedes sentarte, per favor, en la cafeteria i menjar tranquil·la. Pues 10 minuts sense pantalles. Ja, 10 minuts. en plan, por favor, para de ser productiva, come tranquil·la. Jo, de fet, que jo crec que nosaltres tenim molta cultura de terrassa, sí, però així no n'hi ha... És de veres. Perquè jo sí que vaig veure una xica que estava d'Erasmus que comentava que, claro, ella no se n'anava a una terrassa, en plan, per estalviar, se pillava una cervesa i se la feia en un parc o en on siga. Botellón, Claro, però també perquè les lleis són diferents. O sea, així no ho tinc molt controlat, però en Alemanya sí que és legal beure pel carrer. Ja. Cosa que en València no ho sé, però en Barcelona no. Que, per cert, no sabem així, però no sé si haureu notat que no tenim túries, per desgràcia. Ah, I ja. és perquè, bueno, punt número 1, estem gravant al carrer, que tampoc sabem molt bé si de repent ve així la policia anglesa. Sí, hem de consultar això. Jo tinc curiositat per si se pot veure en el carrer. Ara ho també. mirem. I després també perquè, bueno... No n'hi ha túries. I can't get no sleep. Anit isquerem. Dia 9 en Londres, perquè esteu veient tot el vídeo, però per nosaltres ha passat un dia. Exacte. Anit isquerem, però en plan senyores. No discoteca ni nada. Rollo... Una copichuela... Senyores turistes. Sí. Una copichuela en un rascacielos. Però bueno, que va ser en plan... Va ser un lloc molt xulo al que anaves a fer-te una copa, però que hi havia com dress code. Cosa que ens va sorprendre perquè és un poc estranya. Però que era el dress code? Era, bueno, realment... Casual, no, era no casual. Ah, no casual. Smart casual, però això és que no siga casual. Que no siga un xandall. Sí, jo crec que és una mica com en plan arreglado, però casual, ¿sabes? Exacte, en plan
no te vengas modo bautizo, però no te vengas en xandall. Que també és de veres hi havia penya amb vestit de Best graduació. of both worlds. Mentre que pagar és el còctel, me pareix a mi que donava un poc I en igual. xandall també havia el còctel que valia 15 pavos. Sí. Però Problema, clar, nosaltres en la motxilla de l'institut que s'hem portat com a maleta, perquè som un poc ratones, ahí cosas no casual no n'hi havia, o sea, n'hi havia en vaqueros i sudaderas. Algo havia. Jo no, jo tenia una, Un top. jo tenia una camiseta Pobrecita. interior que vaig decidir que era smart casual, però... I ho era, de fet. Sí. Vale. Ningú me va dir res, així que todo bien. A banda és com que les tres teníem algo negre, que és com el negre sempre és eixe color Sí. Sí. que t'acompanya a tots els puestos i és com, és casual bé, és smart també, és smart casual, pues també, no? És No sé. smart, en general el negre Sí. és smart, Sí, és molt sinònimo de smart. Anàvem un poc uniformades, cosa que va estar graciós. Sí. Éramos como 3 minions, en plan... I després avui que hem anat al Camden Market i que clar era tot lo contrari perquè hi havia com Sí. mogolló de diversitat de penya en plan vestida com en plan hi havia tribus culturales urbanes, hi havia turistes i diferents estètiques turistes també. I bueno, i el Camden Market sobretot té mogolló de botigues vintage i no vintage perquè era una mica en plan Però de era tot. com roba molt diferent. Roba que no trobes en qualsevol puesto. No sé, a mi m'ha molat molt és el com rotllo. roba no mainstream realment, Sí, perquè te n'escapes una mica de Inditex. Sí, però m'és molt curiós perquè és com una estética no mainstream, rollo muy punky, muy gótica, muy chonaca, inclús o sigui, per lo que nosaltres és com una estética molt choni. Per exemple, el concepte choni anglesa no té res a veure amb la choni espanyola. Però això te dic el que jo considero que està molt a prop del gòtica culona. O sigui, vull dir, són dos, Sí. dos estètiques que se donen la mà. Anava a preguntar com era una... És que no m'estic imaginant a una gòtica, o sigui, a una choni anglesa. Una choni anglesa són... estos Jersey que van- Shore. Sí. Claro. Que és com maquillatge en plan que van modo Super Dorito, heavy, sí. el eyeliner i les pestanyes postisses, que això és una cosa que en Espanya no tenim tan... Sí. És de veres. I, Pues per això. cert, en el Camden Town m'estaven recordant que, claro, Pablo, en el episodi sobre les modes, És veritat. va dir que la chaqueta de Vespa, que va ser una de les modes que van comentar, Sí. se la va comprar en Camden Town, perquè tenen aquest tipus de roba també vintage o Sí. que en algun moment va estar de moda. Que jo anava a dir que m'és molt curiós perquè són com tendes de roba no mainstream, però en un puesto super mega turístic i per tant super mega mainstream, rotllo. Clar, i se me dona un poc com el debat de la gent que va, per exemple, n'hi ha una tenda, com es deia la tenda, aquesta super ciberpunk. Cyberboard o algo així. Super ciberpunk, però en colors Sí. neon Sí. i tal i qual, i és com la gent que normalment anirà a esta tenda, que són turistes pràcticament, i que si compren roba d'aquesta tenda, realment se ho estan comprant més com a souvenir Total. que com a Sí. memòria Però és que jo crec que la d'estètica. gent- O sigui, jo crec que en aquesta botiga passen dos coses, en plan, ve gent de tota Europa com per a comprar-se coses que siguen molt de nicho, me refiero, Pot ser. els arneses que hi havien, Ja. o la roba underwear, un turista no va comprar-se això com a souvenir, en plan, tu vens com una mica com a Sí. buscar això, perquè, pues, dins del tecno, per exemple, sí que n'hi ha marques molt especialitzades en arneses Claro. i coses així. I després es tenien com l'altra banda, que era, pues, per exemple, el nom de la botiga tenien un munt de samarretes, que jo Sí. entiendo que eso sí serà Sí que és modo com turista superturista. màxima. Havia com nivells, perquè també hi havia coses molt otaku, Sí. però n'hi havia coses que era com entremig de algo que te podries ficar, però que a lo millor no és tant el teu rollo, però tampoc és algo super comú. No sé. Mm. Sí, és que també, o sea, el rollo, sobretot el rollo rave, crec que és un espai molt perquè la gent se vestisca de manera, no fora de la seva zona de confort, però de manera que no se vestiria en un espai totalment, habitual, ¿sabes? Totalment. Entonces, O sea, és com en ese sentido és com un guai. espai super underground en el que un poco o sea, ningú te xutxarà, ¿no? El rollo que portes. Sí, que y por otra banda, o sea, en el tecno se dona como la contradicción esta, ¿no? De el valor es lleva lo que quieras, nadie te juzga, pero a la hora también ya como una estética muy marcada. Sí. Porque tú entras a esa botiga y sabes que es de rave, Ya. ¿sabes? Entonces es como... Però bueno. Sí, però realment totes les tribus urbanes que entenc que, o sigui, a nivell estètic naixen un poc de desmarcar-se o de quedar-se fora de lo normatiu i lo mainstream i tal, acaben creant com un, no? Com una Sí, estètica un estil. i un estil Sí, una cosa superespecífic. Que per cert, la tenda, o sigui, estàvem parlant de que està en un lloc superturístic i que, o sigui, realment també és molt turista, entre cometes, perquè és una experiència, o sigui, Sí. és un lloc que entrar és una experiència perquè és tot superfosc, en la roba normalment té com colors neon, Que havia brillen. roba en llums, els maniquís eren super espectaculars. Literal. Sí, no sé, és com...
no sols és perquè la roba és d'una estètica concreta o perquè està en eixe lloc, sinó la música estava superalta, que pareixia una discoteca, o sigui, no sé, és l'experiència. Entonces... Es un poco el Bershka al máximo nivel. No, però Bershka, nivell, underground. l'iPhone ja quasi que m'estava pitant, en plan, baixa el volum perquè... I bueno, que en general també hem fet el nostre primer viatge de metro i també passa molt això, no? En plan que en les metròpolis, en la zona del metro i tal, és on més penya diferent veus, en plan de... Pues, per exemple, així en Anglaterra, pues, la gent major està molt acostumada a dur tatuatges, a dur el moño de colors i coses així que la mateixa generació en Espanya no és tan habitual que veig esa gent així. Entonces, el tema metro és com per mi en una ciutat és la manera de descobrir com tota la diversitat que hi ha i tal. I en aquest sentit, Londres, claro, es como cuna un poco de eso. A mi me flipa molt el rotllo de la gent gran, en plan de lo que estaves comentant, perquè realment nosaltres no venim d'un context tan diferent d'una persona d'Anglaterra de 26 anys, però una persona de 70 sí que ve d'un context molt, molt diferent que una persona de 70 de València, saps? Entonces me mola molt com han desenvolupat les seues estètiques com de manera diferent segons d'on venen, saps? En aquest sentit. Sí, també és que no acabé d'entendre molt bé, en plan, no sé si és perquè així lo de la moda s'ha dut sempre com, o sea, en plan, tenen molta cultura i tal, però, o sea, en un episodi que era un programa sobre Erasmus de Trescat i tal, anaven a York, que és un poble barra ciutat anglès, i comentaven també que això, que hi havia moltes tribus molt diferenciades i que no sé, era com molt obert a nivell LGTBI i expressió de gènere i tal, com que també era com molt obert en comparació a Espanya. I que tots els joves que anaven allí d'Erasmus estaven supercòmodes descobrint-se perquè no, pues, veien tal i entonces pues, agafaven inspiració, sabien que no ens anaven a jutjar i tal. I és com, per què si Espanya realment és també superobert a nivell LGTBI? O sea, no tant a nivell estètic, però a nivell lleis i tal, estem molt oberts en aquest sentit. No sé, però sí que és de veres que, o sigui, jo he escoltat moltíssim això de que gent que ha estat vivint en Londres ha desenvolupat com una estètica en la que se sentia super, ultra, hiper, mega còmode i que és com, és que sols puc ser esta persona a Londres perquè després sé que ni tan sols en Madrid, que és el lloc on a lo millor més podria quadrar esta estètica, quadraria. I m'hi pareix super, no? És molt curiós. Al final, tu també, quan arribes a un puesto nou, comuniques. Com que també o sea, una manera d'integrar-te i de socialitzar també és un poc ja no imitar, sinó com intentar, no? Com... mimetitzar-te un poc en... Sí, com que la teva estètica com que estigui en sintonia amb la gent en la que ixes o la gent que va als pubs on tu ixes i tal, com que també és una manera com d'integrar-te un poc en la societat on estàs. Però que sí que és de veres que jo, estant així, per exemple, he sentit que jo no socialitzo igual en anglès que en català o en castellà. Entonces, és com, sí, t'intentes com adaptar a l'entorn en el que estàs, però jo me siento, o sea, sent que estic performant tot el rato i que eixa gent no arribarà a conèixer-me. Siga perquè no me disfrazo, però me mig adapte una mica a lo que veig així. O siga perquè, en plan, jo no sé fer ironies en anglès, per exemple, o no m'eix el mateix tono en anglès que en català. És com que, bueno, pues esta gent està coneguent una part de mi que... no sé si ni si és cierta, però o sea, m'està eixint en aquest moment i sí que és de veres, però és com no soy jo realment, saps? I fins i tot com els codis de conducta, rotllo, les coses com, me sale ahora en inglés, polite, rotllo, de quedar bé, de... ¿Cómo estás? Yo no sé contestar en anglès, saps? O sigui, estava comprant-me 2 postals i de repente me dio el pavo, estàvem en una llibreria i me dio el pavo, ¿qué tal? ¿Cómo está Nanti? Y yo... Perfectly. Very well. Very well, thank Hello. you. Perfectly. Thank you so much. Cóbrame, por favor. Però perquè són coses que no penses. O sigui, és com que has d'improvisar en castellà o en valencià t'eixiria de manera instintiva perquè és com improvises en eixa llengua, en eixes llengües perquè penses en eixes llengües, però quan has d'improvisar en una llengua que no tal, en plan, t'ho has de pensar molt, saps? Què se sol contestar en eixes coses de cortesia o quan te diuen, ai, moltes gràcies o perdona o tal, és com, no sé què contestar en eixos moments, saps? No sé, i me ratlla moltíssim. Que una llengua no és... Perquè, clar, a nosaltres ens passa això perquè traduïm, o sea, ho pensem i ho sentim en castellà o en català i entonces ho traduïm a l'anglès, però que una llengua no és només la comunicació, o sea, una llengua també és una manera de veure el món, entonces a mi me passa molt que els observe, no? I dic, hòstia, és que no és tan difícil, en plan, tenen un humor o tenen unes frases com per a contestar en aquest tipus de tal, que són molt simples, simplement és que jo no ho penso així perquè jo en castellà no contestaria així, ¿sabes? Totalment. Entonces és com,
simplement, o sea, crec que és més com canviar el xip, saps? I intentar entendre com estan fent-ho ells. Sí. I també després depèn de moltes coses, perquè, per exemple, jo de l'Erasmus, o sigui, tinc gent que li tinc molt de carinyo d'altres països, especialment d'Itàlia, però a dia d'avui no tenim molta relació i me costa molt mantindre la relació amb ells perquè parlem en anglès, ells realment, o sigui, jo parlo valencià o castellà i ells parlen italià i que el punt en comú siga anglès és molt raro per les dues bandes. claro. Ni jo sé comunicar-me bé, ni ells saben comunicar-se bé, se perd molta info, no acabem d'entendre'ns bé. I ahir també, per exemple, estàvem parlant del tema de les relacions tant socials com de parella. És super raro tindre una relació com en alguna persona d'un altre país, fins i tot que el seu idioma siga l'anglès matern o que siga d'un altre lloc i l'idioma en comú siga l'anglès, o l'idioma que siga realment, mentre el parleu les dues persones, perquè després, de cara, encara que vosaltres vos entengueu bé, extrapolar-ho a les relacions que tu tens en les teues amigues, que aquesta persona entre, per exemple, si és una amiga que ve a veure't al poble, que entenga els teus pares, que entenga les teues amigues, o fins i tot una relació de parella, que molta gent se'n va a viure a un altre país, se fa nòvio o nòvia, el que siga, i després és com, quan haig de conèixer els teus cercles, que a lo millor per a altres persones no és important, però per a mi sí que és important, no? Com els meus pares se van a fer una idea de qui és eixa persona i en qui estic realment. A mi me va passar quan vaig anar a Itàlia a visitar una amiga, clar, ella parlava castellà perfectament i els seus pares algo també perquè havien viscut en Espanya, però més enllà els amics, la família, els abuelos i tal i qual, ni castellà ni anglès ni res, ells parlaven i se comunicaven en normalitat i jo estava ahí asseguda en plan, ja me dirigirán la palabra, serà mi turno, saps? Però sí que és veritat que és molt estrany perquè ells, o sea, fan com la seva dinàmica habitual i tu estàs rotllo. I a mi sí que el que comentàvem ahir de establir com relacions en altres idiomes, a mi és que se me faria una bola, i una peresa, i a lo millor m'estic perdent tindre amistat de molta gent molt guai, no? Però se me faria una bola establir una amistat en anglès. O sea, és que només l'esforç mental que he de fer per tindre una conversa medianamente tal, és que se me fa bolíssima. Buscant un clipper. Col·lecciones ¿També? Sí. A més és original, eh? Està guapíssim. Mira, si passa a clipper.com/tal, és que és original. Perquè és una col·lecció. Que tiene el polo y la corbata. No me parece tan caro. O sea, yo en algún momento de mi vida me lo creo. Soc friki, però tan friki com per fer-me estanco. No. Hola, amigues. Hem tornat. Bueno, acabem de fer una mega fricada i és que en este viatge estem fent moltes fricades i hem vist moltes fricades també. Sí, també és veritat que sempre n'hi ha gent més friki que tu. Sí. Que és una cosa que te pots quedar tranquil·la perquè pots ser molt friki, però sempre n'hi haurà algú que més. Per exemple, a mi m'agrada prou Harry Potter. És veritat que no soc superfan de saber-me absolutament tot el que passa en totes les pel·lícules, però una vegada a l'any intento veure la saga, m'encanta. I no he fet la cua perquè acabem de tornar de on està la... com és? L'andén 9-3 exacto, en King's Cross, que és on està l'andén 9-3 i no he fet la cua per a fer-me la foto perquè havia una cua tremenda. Molta cua. I a més, bueno... No. No, és que anava a rajar, perquè no entenc. No anava a rajar, però és curiós. En plan, la gent... Totes hem estat d'acord que el treball de tindre una xica fora de la botiga, posant la tretze, que és la bufanda de la casa, i fent així, en plan, expulsant-lo perquè hi hagi moviment com si estigueres entrant en la paret. Bueno, te dic una cosa. És un treball no agradable. Te dic una cosa, n'hi ha IA que te fa il·lustracions, però ha de ser una senyora encara a aquestes altures de la vida la que t'estiga manejant la bufanda. Podríem ser com un trípode o algo. Jo estava pensant en una màquina i dic, jo no me fiaria, perquè igual t'ahorca, imagina't una màquina que comença a anar molt ràpid. Igual la pava al final del dia també vol ahorcar-te. Sí, segur. Bueno, lo primer, hem de fer dos coses. Completamente obligada, que no, està bien. Una, tinc així el test pa veure de quina casa soc, perquè no ho sé, y estas señoras están como haciendo apuestas. El rollo es que, en plan, en Londres, o sea, claro, Harry Potter és com uno dels referents aixina de cultura pop més, o sea, que és recent, però que ha calat molt en la ciutat, i en tota la ciutat n'hi ha dos tipus de circuits: el circuit que són llocs que han inspirat a l'autora per a la història i els llocs que són localitzacions de pel·lícules. Entonces, King's Cross realment és com estació històrica de Londres i tal,
I el que hem vist avui, en plan, per si algú vol anar, hi ha una botiga oficial de merchant de Harry Potter bastant extensa, en plan, que de normal te trobes grajees, però no són les que hem comprat nosaltres, per exemple. I han posat el carrito ese, però això és posterior, rotllo a que se farà famós, però bueno. Fent un parèntesis, quan has dit que n'hi ha com molta cultura de Harry Potter, me fa la sensació, o sigui, una cosa de la que m'he adonat és que n'hi ha moltes botigues com de moltes coses concretes. Per exemple, ahir volíem haver entrat a la de Shrek per algun motiu. Ja, lo de Shrek jo no vaig acabar d'entendre-ho, en plan... O sea, no sé, es DreamWorks, damunt és estatunidenc, que jo Yo qué sé, es en plan una franquicia que vende, pues le anem a usar molta una... cultura friki així a Londres. Sí, però perquè així tenen una sèrie de sèries o de pel·lícules que han marcat molt, en plan, Paddington, per exemple, està arreu. Estem obsesionades en este viatge en Python, especialment esta senyora. Me encanta, lo amo. Per exemple, està Harry Potter, Friends, hem vist moltes coses de Friends, Sí. però Friends és estatunidenc també. Sí, Cosa pero que también no es como entiendo. la otra, ¿no? Es un poco... De Sherlock Holmes, bueno, és lo típic a lo millor de Claro, les ciutats. Sherlock Holmes... És que, clar, per exemple, Sherlock Holmes és anglès. Doctor Who, en principi, també és anglès, encara que no siga a Londres, també. Vull dir que tenen com coses que són molt seues de... És com exportar la marca anglesa. Però m'ha fet molta gràcia perquè és algo que en altres llocs no ho trobes i me pareix com molt curiós. Sí, en plan, a veure, ja és com si anares a Espanya i tingueres modo coses de física o química, Oficial de física i... Quijote, ¿sabes? Ja. És molt random, no sé. Socorro. Cosa publicitària. Entonces, això, hem vingut a King's Cross simplement per l'atracció turística de Harry Potter, que sí que se ve que a Maria és com... Se pues la vale. Però, precisament per He de això... dir que Maria és superbona amiga perquè ha vist la cua. Jo he dit, no pense fer eixa cua per a fer-me una foto i Maria m'ha dit, menos mal, però si volgueres la faríem en tu. I jo, Si le haguera fet molta il·lusió, jo m'haguera esperat a la la cua. millor. M'haguera cagat en la puta, però calla. Jo I calla. el rotllo és que també en este viatge m'està parlant del tema de les 16 personalitats i els tipus de personalitats, i jo, per exemple, per mi és molt més fehaciente fer-ho en cases de Hogwarts que no en les personalitats que no acabe d'entendre perquè són moltes i mai me'n recorde. Claro. Entonces estàvem dient que jo sóc Ravenclaw de Harry Potter, de les cases, Carmen és Gryffindor i Maria no ho sap perquè mai ha fet el test. I Estem apostant. estem apostant i tenim així, que tinc així obert en el mòbil, com el test. Que damunt està en anglès, és que todo mal. Jo el volia de plan... No pasa nada, somos bilingües. Vinga. Trilingües, de hecho. ¿Me pose a ello? Espera, primer vale. Jo dic que eixirà Hufflepuff. O sea, sí. Jo estic entre Hufflepuff i Gryffindor. Sí. És Gryffindor Hufflepuff, però más... 70-30, te diria. De fet, o sea, como curiosidad, fun fact, Vale. el trio de protagonistes de Harry Potter realment són els 3 Gryffindor, però tots tenen una vinculació amb la resta de cases. En plan, Hermione és Ravenclaw, Harry és Slytherin i Ron és Hufflepuff i Gryffindor. Tu seria... Va, jo per dur-te un poc la contrària vaig dir Gryffindor. Vale, va. I així una de les dos igual guanya. Vale. Igual de repente es Slytherin y estem así imaginas? modo... ¿Qué? La mala, que ya me lo han Vale, dicho. vale, va. Que no... Vale. Has de triar entre estrellas o luna. Pues estrellas. En plan de Pues, qué vale. cosas te cuestan más. Y has Vale, de pasar les loneliness, cartes. aburrimiento. Ah, select, muy bien. After you have died, what would you most like people? En plan, que se acuerden de ti, un poco. Ash, vale, que pidan más historias sobre mis aventuras. Vale. Que te echen de menos pero sonrían. And with admiration, vale. Uy, chica, claro, es que... Esta, venga. La de las aventuras, te va a salir Gryffindor. Vale, un Ah, un jardín jardín encantado. encantado. Vale, las setas alucinógenas. La piscina con burbujitas, con Hombre, restaurades. este mola mucho. La estatua de un mag antic con como un ojo... Parpadeante. Eso. como Este, sea. el árbol del dinero. Me gusta. Es que no vas a ser Hufflepuff. One of your house... Uy, mucho texto, ¿no? ¿Esto qué es? Yo Cats, siempre. Oh, qué bonito este. Espera, pero míralos no, todos. no quiero ver más. Superfuerza, eso mola mucho. Eso es Gryffindor. Es que va a salir Gryffindor. Cara o colita. Que está pensando. The sorting hat is ready to make the decision. Gryffindor! Gryffindor, Welcome to Que Gryffindor. es el típico, porque ya preguntan, ¿quién es el que me senté? En plan, el que a todo el mundo le... No, pero en plan, es que las respuestas... O sea, lo de aventuras es Gryffindor, Ah, bueno. por ejemplo. Vale, entonces ahora anem a provar-les grajeas. Clar, que no ho hem comptat, però en la tenda oficial hem comprat grajeas. Yuhu! Marta i jo l'hem tastat. Bueno, Marta crec que té més experiències que jo, no? O sols les has tastat una vegada? Bueno, sí, en plan, del mateix paquete, varios jocs.
Jo una vegada fa 10 anys, literalment, entonces no recordé molt i Maria no les ha Yo he visto vídeos de YouTube de gent fent-ho, que està muy bien, eso era muy 2016. Claro, el rollo és que, perquè Maria no sabia com era el joc, és una mica en plan com els chupitos de aigua y vodka. Eso sí que me lo ¿sabes? conozco, por lo que sea. Home, de parquineo, ¿quién no? Entonces això, o sea, se suposa que tu has de provar-ho sense saber quin sabor serà, entonces com que no se t'ha de notar si tens un sabor roïna. Vale. I alhora has de... O sea, claro, és que és o endevines la resta per la cara que poses Vale. o ho endevines tu, en plan... Però és que és vale. molt fàcil endivinar-ho perquè el sabor està bastant aconseguit. Ja, jo lo que Aviso intento- que hay uno que es huevo podrido, para que lo sepáis. Podríem haver comprat aigua, ves? No tenim aigua, això és perillós. Vale, jo tinc així per cert els sabors, vale? Ah, Però no la los voy a xuleta, desvelar. No mireu i que la veig a la penya. Vale? Vale. Pero ya te la has clavado Ya, en la boca. Mm. Ah, vale, pero ¿y qué? Es roïn, se le ven los ojos. Se le ve en la cara. No sé si es buena o roïna. No sap, huele bien, no sap mal. ¿Sabes a qué me huele? A los libros de Jerónimo Stilton, tía. ¿A toallita? No, pero no mires, no mires. A soap, a jabón. Sí, un poc. A Va. mí me huele a Jerónimo Stilton, Següent. Va. Ai, que agobio. Esta, mireu-la. Si voleu. Sí. Ja sé cuál es. Y se ríe la hija. No. Venga, va. Tásala, tásala. ¿Pero esto se muerde? Esto está muy malo, chica. Es la de huevo podrido. Ai, això és de les pitjors. Això és la de vòmit. Me estoy agobiando. Vols una altra per compensar? Sí, por favor. Pues a veure si me toca una bona. En plan, les no, roches pero- son bones, les roches son bones. Sí, 100%. Cherry. Cherry, cherry. Es que tampoco me sabe buena. Hostia, huele muy mal esa. Vete para acá. Que está muy Pero bien. no la espera, que la he mires, visto. no la mires. Vale, yo no la voy a mirar, ¿vale? Bien. Te lo és decir. bona. No sabría decir, me sabe como a regaliz. És roja. Es rocha. No me está gustando Y- la experiencia. Guau, però i no vos passa que en plan quan l'esteu mossegant vos ve com l'olor? I m'ha passat el mateix, en plan era Jerónimo Stilton 100%, eh? Huele a Jerónimo Stilton. Mala olor, en general. En plan, caldero humeante del libro de Jerónimo Stilton. Literal. Adeu. Adeu. Life's like this. That's the way it is. 'Cause life's like this. Cuarta parada del viatge, amigues. Bueno, cuarta parada del vídeo, no del vídeo, viatge. sí. Que se pegan, No en parate. Se han pegado pateos estos días. Tercer dia. Sí. Ui, ja no fa el sol que ha estat No, fent. estem tristes. És una llàstima, però és com el Londres de veritat. No fa mal dia tampoc, No, de fa dir, rasqueta. a lo que podria ser. Però bueno, estem eixint del Soho, que avui hem visitat Chinatown i el Soho, de moment. I no sé, últim dia perquè hem vingut 5 dies, però en realitat efectius són 3 i ja és avui perquè mos anem esta matina, mos tornem a València. I no sé, com ho dugueu vosaltres? Jo soy reventada, però estic molt contenta. M'està agradant molt, estem super chill i super bé. O sea, repetiria 1000 vegades. M'està agradant moltíssim. Sí, és que chill és la paraula, jo crec. O sea, com que no hem tingut tampoc la pressió de fer ningú xec, anem fent i descobrint coses i ja. Però a mi me ratlla un poc perquè, o sigui, és chill, però no ha sigut chill, perquè després No, no. mires l'aplicació de l'iPhone Dels passos. i hem vist mogolló de coses també. O sigui, Marta estava dient este matí, rotllo, no recorde lo que vam fer el primer dia, i du, este és el tercer, perquè hem fet moltes coses. Però, sin embargo, Tinc memòria de pez, però... no, però és veritat, o sigui, a mi també me passava, i sin embargo també me va passar que vaig mirar els meus stories i és com, pareix que no estic fent res perquè no estic pujant tampoc moltes coses, però hem vist mogolló. Ja. Bueno, jo partint de la base que jo no estic fent fotos ni vídeos perquè Ja. no tinc espai en el mòbil, en plan... Marta està en modo, Sí. no existo, Mi solo móvil reposteo. està de vacaciones. Però bueno, farem un àlbum compartit rigorosament. Ja està fet. Ah, ja està fet? Ah, doncs ja m'he de clavar. Per compartir totes les fotos i tal, perquè Carmen i jo no hem parat, la És de veritat. veres. Que És això és així. una cosa que vam parlar en... Bueno, no sé si vam arribar a parlar en Nerea Sanfe de tema viatges. Crec que no, però sí que vam parlar de compartir la teva vida en xarxes, no? En plan, Sí. no explícitament de viatge,
Però sí que és de veres que és un punt en el que molta gent sol compartir moltes coses perquè és com fora de la rutina una mica, no? O sea, Sí, també és total. fàcil com romantitzar la teva... En plan, no romantitzes la teva rutina, romantitzes quan te'n vas de viatge. I després també que és molt com, no sé, estic de viatge, no vaig a compartir res. Moltes vegades, i fins i tot n'hi ha penya que fa coses simplement per poder fer foto i penjar-les, no? Ahir, per exemple, estàvem parlant del tren del ferro, que ara s'està fent superfamós en Mauritània, i jo vaig llegir un comentari, perquè jo estic completament obsessionada del tema, que ficava, si no existien les xarxes socials, faries aquest viatge? I és com, pues, probablement no, perquè probablement el que vols és gravar-te pujant al puto tren i després postejar-lo en TikTok o en Instagram o tal. També és veritat que n'hi ha un punt medio. O sigui, jo en contra de fer viatges estranyíssims, no és perquè ho has vist en TikTok, però muy a favor de fer 800 stories i te'n vas de viatge. O sea, I me dona ràbia la gent que ho critica obertament, he de dir-ho, lo siento. O sea, yo criticar nada, pero sí que sabes, por ejemplo, a mí a nit me va a pasar porque a mí me pasa que últimamente estoy modo perfil baix, en plan, no sé per què, o sea, és com que no m'apeteix que gent, o sea, si foren només els meus amics sí, però com tenim a tanta gent avui en dia en Instagram, modo que lo normal és, persona normal tindre mínim 200 persones de seguidors, és com, últimament no m'apeteix gens que gent random que no me coneix de res sàpiga que estic en Londres, per exemple, o sàpiga que estic en no sé dónde. Entonces, per això me limite molt, però després quan estic en un lloc i m'ho estic passant molt bé, es como, ay, quiero que mis amigos vean lo bien que... En plan, pero no en plan, mirad que bien me lo estoy pasando, es en plan més, mirad qué momento más chulo, en plan, vull que ho veieu també. I a nit me va passar que vam anar a un pub superguai, que està baix d'on estem dormint, però bueno. És literalment, el nostre hostal és literalment Hannah Montana i té la part de hostal i la part de pub. Sí, és una casa convertible de la Polly Pocket, un poco, ¿sabes? I, tio, però va ser molt guai perquè era molt pub tradicional d'ací, on posaven a un tio en directe en una guitarra cantant tot en plan cançons de cantar, o sea, d'estes de pop de angleses i tal, de cantar, i era un ambient molt xulo i van fer vídeos i jo estava en plan de faré una història, i al final no la vas fer perquè era en plan es que la gente no va a ver lo guai, en plan, es que se veu en directe. No, saps? A mi me passa que, per exemple, veig que la gent està de viatge i és com, dona'm més, vull saber què estàs fent. És veritat, a mi m'encanta veure la gent que se'n va de viatge i veure on estan anant i els outfits que porten, en plan, m'encanta veure la gent passant-se bien de viatge. Total, però després... Però que vos sentiu com en una vulnerabilitat de dir, ara la gent sap més coses de mi que jo d'ells, en plan, jo estic de viatge, tot el món està veient com m'estic vestint, el que estic fent tots els dies i jo no sé què estan fent ells perquè és que me da igual. No m'ensenya. A mi me passa que no me passa això, sinó que m'intento limitar a mi mateixa, en plan, no vull que pensen que sóc una puta pesada, modo, vale, si estàs en Londres viendo el Big Ben, i què? Ai, a mi me la pela, I jo cada 5 minuts pujaria una story, però no el puge perquè és com... Però després, al mateix temps, passa el temps i m'agrada tornar als arxius d'Instagram a veure com va ser el meu viatge. I sento que si no ho puge tot... O sigui, no, si no t'oblida. Sí, a mi també és com, me passa. sols vaig fer això, m'ha passat d'entrar a stories i dir, què? Saps què passa? Que a mi ara me passa que amb l'iPhone, no és per fer publicitat, però amb lo de les fotos destacades que te va recordant de sobte fotos, és com ja no necessite... Muy traicionero eso. Ja, però és com, o per exemple, els àlbums compartits que t'ixen en fotos de sobte, és com que ja no necessite tindre-ho tot en Instagram, perquè ho tinc ja a la meva galeria o ho tinc en les fotos destacades. A mi me passa que m'he canviat de mòbil i tota la meva vida abans de gener, que és quan tinc el meu nou mòbil, se m'ha oblidat si no fora per Instagram. Jo, i a més, te dic una cosa, a mi, en plan, no soc d'aquestes persones que entra a la galeria a veure fotos, a no ser que estiga buscant una cosa, però Instagram, o sigui, jo crec que el que més consumisc en Instagram és el meu propi perfil. Sí. O sigui, mis destacadas de viatges que me les meto por el culo cada 3 días y me encanten. Publique de dir en plan, luego no, però en plan, güey, que somos a raya en Instagram y a mí no me deixa veure les meves pròpies històries. Estoy muy jodida. O sea, és que no estic gastant el mòbil, perquè és com, si no puc veure les meves històries, pa què, saps? Però una cosa que m'estaven recordant ara, que sí que vam parlar en Nerea, va ser el fet de que estem de viatge, per exemple, en UK hay una movida ahora de que en plan no hi ha roaming, entonces es una merda perquè no pots cridar per telèfon. Entonces jo, per exemple, estic parlant molt menys en ma mare estos dies i com la tinc en Instagram és una manera de que me veu les stories y en plan sap que estic bé, ¿sabes? Es como me dona el me gusta en plan check, lo he visto. Sí, totalment, i les amistats igual, en plan
I ja quan tornem a València serà en plan, ai, has vist no sé què, i què tal per a... M'encanta, és que m'encanta. Total. A mi també. L'únic que me ratlla un poc és de vegades sentir que a lo millor no estic disfrutant tant el viatge per estar pujant coses. Per exemple, estic en un lloc guai, faig una foto i és com, la puge ara. I, tio, o sigui, a lo millor m'estic perdent com el passejar tranquil·lament per ahí o el... Però perquè tenim la urgència de pujar-la ja, quan a lo millor pots pujar-la 2 hores després que ningú ho va notar i tu realment pots continuar gaudint. Un consell que me va donar Alba, la nostra amiga, de fet, va ser, perquè jo va haver una vegada que me vaig ratllar moltíssim quant a pues, la immediatesa de lo que m'està passant, postejar-lo ja. Vaig tindre una crisi molt totxa. I Alba me va dir, tia, moltes amigues meues el que fan és, per exemple, quan estan de viatge, fan fotos durant tot el dia de tot el que volen i de nit, quan arriben a l'hotel, tranquil·lament, miren tot el que tenen i el que els mola pujar, el que no, tal. Jo vaig això perquè necessito tindre com... O sea, soc molt perfeccionista i entonces és com... Necessito que la foto estiga ben enquadrada, necessito revisar que no hi ha res que isca, que no m'agrade o que no, per exemple, el que vam parlar en era de que siga identificable el carrer, entonces jo necessito com mirar-ho tot bé, entonces fins i tot faig esborranys en Instagram i després... I que també és molt bonic en aquest moment del viatge en el que arribes a l'hotel, a l'habitació, i que necessites no parlar amb les teves amigues perquè estàs ja un poc, necessites com recarregar bateria social, en comptes de ficar-te a veure TikToks, pues te fiques a veure les teves fotos i a generar un calendari de contenidos en tu propi Instagram, en plan, ui, pujarem això. Però jo me la favor, tio. M'agrada veure a la gent i m'agrada veure'm a mi, sobretot. En plan, no vaig a deixar de pujar mis coses de viatge. Lo siento. La veritat. Lo siento. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in river, lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. Última parada, no? Sí, últim dia, moment de despedir-nos ja. Sí, la Martu se va en una horeta i la Carmen i jo de madrugada. Elles. Mos acomiadem de moltes coses ara mateix. Mos acomiadem de nosaltres tres, que no se veurem fins a dins d'uns mesos. Això me posa molt trist, la veritat. I s'acomiadem de Londres i del podcast de la temporada 4. Sí, oi, és veritat. Sí. Ui, que triste, de repente. De repente, així, no? Ja, és veritat. Sí. Res, l'última parada que hem fet abans d'acomiadar-nos oficialment ha sigut el Museu Natural d'Història, que ha sigut l'únic museu que hem visitat en Londres. Siguen que són tots gratis, que jo sempre m'estic queixant, modo, ja tinc 26 anys i sempre se'l paga fins als 20, o sigui, a partir dels 25, i ara vinc a una puta ciutat que té tots els museus gratis i no vaig. M'ha sorprès, de fet he dit, l'única cosa gratuïta que s'hem trobat. Ja, és de veres. I molt bé, molt un guapo. cafè, 6 pavos, una cervesa, 10 pavos. En el museu gratuït ja està molt bé, això, mos agrada. Demanen donacions de mínimo 10 libres, però son voluntarias. Pero no te ho exigen. Claro, son voluntarias. Y como ratonas que somos, no hemos donado. Ratones no, jóvenes precarios. Muy bien, dicho claro. Y paraíso de muchas fijaciones que té la gent, en plan dinosaurios, planetas... Molt de contingut de TikTok i d'ahir. Sí. I damunt és com molt interactiu. En plan... Sí, està guapíssim. Sí, xulíssim. Minerals, que mos han encantat. Sí. I... Bueno, que també al final... Sí, digues. No, el que sí que... O sigui, no sé si vos ha passat, però jo m'he sentit un poc xicotet, en plan, quantes coses i què puc ser dels terremotos, dels astros, els volcans, dels dinosaurios, de la evolució humana, no sé, ha sigut com... Són coses superbàsiques de les que no tinc ni puta idea, o sigui, de repente arriba així i és com, bueno, damunt està tot en anglès, entonces... S'entenia alguna cosa, però no s'entenia tot, saps? Però és molt bonic, que sobretot passen els museus, rotllos científics i tal, i que tenen una exposició com superinteractiva. A mi m'alegra no saber, perquè vas i gaudixes molt, en plan, ¿cómo que este chorrito de agua ha hecho esta erosión en una piedra? Jo això hauria de saber-ho, no?, perquè he estudiat en primària. Però és com que tu, eixa informació no la retens, clar, en plan, no la retens i n'hi ha coses com superguaus i te sorprèn moltíssim. Si ho sapigueres tot, no seria tan guai. Jo en el museu sí que estava pensant en una pregunta que se van
vam fer en el capítol de Todologueo, la pregunta esta de què preferiries, ser com saber un poc de tot o ser experta en una cosa. I claro, sí que estava pensant que com el museu era de ciències naturals, com a que en ciències no pures, no? Però en plan biologia, matemàtiques, física, tal, com a que sí que se dona molt el... Pues, tu estàs fent... O sea, jo tinc amics biòlegs que no tenen res a veure. O sea, en plan, unos estan estudiant, jo què sé, microbiologia, la vida en sí. temes húmids i altres estan estudiant com afecta el diòxido de carbono a com no sé què. superconcret i específic. No? Claro, i que tinc la sensació que en ciències socials i en humanístic és al revés, ens condueixen una mica a intentar saber o sea, no saber de tot, però poder parlar de moltes coses. També, o sigui, 100% veritat, però també és de veres que ho donem molt per fet, perquè jo, per exemple, tinc molts amics que són advocats i jo de vegades és com, tengo esta duda, i és com, però si jo soc de dret laboral, què te vaig a contar jo de la teua casa? O sigui, no tinc ni puta idea, tia. O al revés, o de que són experts en un tema, en, jo què sé, música, i de repente vaig jo en modo, però entonces me pueden denunciar si hago no sé què? Sí, en aquest sentit sí, però jo pensava també que o sea, és com que els científics estan molt més acostumats a, en un equip, no tinc la sensació, sense tindre molta idea, però en un equip necessites algú que controle de bichos, pues vas a buscar a la persona de los bichos. I en una educació humanista és com que te busquen que tingues una visió com total, no? De fet, multifactorial, modo economia, història, no sé què. Jo pensava que el fet de, perquè això també ho comentem en aquest capítol, el fet d'haver estudiat periodisme en molts casos ve d'un, no sé exactament el que vull que estudiar, i periodisme sé que toca molts palos, literal. Però m'he adonat, parlant en gent del meu treball, que han estudiat altres coses, com sociologia, polítiques i tal, que també són aquest tipus de carrera. En plan, hi ha molta gent que va dir, pito, pito, gorgorito, m'agraden moltes coses de batxiller, pues aquí, saps? I cauen, però sí, evidentment, tots ciències socials, però em falta gràcia. Jo pensava que això era una cosa com nostra de periodistes, i parece que no. Sí, no, però o sea, i sí que és de veres que, per exemple, en biologia, en la carrera estudien física, o sea, tenen assignatures de física, no? Però que, no sé, tinc la sensació que a nivell mètode científic estan molt més acostumats a esto, yo no es mi campo, no me voy a meter. I en nosaltres és com, sobretot en comunicació, és que és molt heavy, perquè al final comunicació també és una ferramenta que t'ensenya com a estar en tots els... O sea, tu pots treballar literalment en qualsevol àmbit com a comunicació. Lo que també genera que qualsevol persona de qualsevol àmbit en mínimes habilitats comunicatives te lleva el treball. Sí. Intrusismo laboral, tal, no sé què. Esta ha sigut una espècie de refrito de sitcom de Friends, per exemple, on hem anat fent un recorregut, no?, de tots els temes que hem parlat esta temporada. Un poquet en perspectiva, no? Sí. O sea, amb una perspectiva allunyada i diferent, però veient que tots aquests temes se poden com aplicar en diferents per almenys els hem viscut de prop en este viatge. Exacte, especialment. Ha sigut com graciós perquè sí que és de veres que tenia relació en tots els temes que... Som com autorreferencials. Sabeu esta gent que li encanta Los Simpsons i qualsevol cosa que passa en la vida diu, com en un capítol de Los Simpsons. Nosaltres ja portem suficients capítols com perquè siga com en un capítol de Parquineo. Estem un poc en aquest punt, I l'últim que vam fer, o sigui, l'últim que vam gravar en estudi i com a modo podcast va ser el de Ofèlia, que és el 4x8, que ahí parlàvem de decisions. Entonces, que tenia, o sea, també trobàvem que tenia molta a veure amb el fet de pues, vindre'ns a l'estranger. En este cas ha sigut un viatge d'un fin de setmana, però també per tota aquesta gent que pues, a lo millor se pira a veure a l'estranger i és una decisió com superimportant i deixa enrere com un muntó de gent, d'amics, família, fins i tot parella. Sí. Entonces, és com heavy, o sea, el pensar de... Perquè jo, per exemple, sí que estic estos mesos així i no sé, jo ho noto moltíssim, o sigui, en plan, està guai anar-te'n i conèixer com cultures noves i tot el que m'està parlant de poder ser una altra persona i tot esto, però alhora, no sé, o sea, jo noto que si és una cultura molt diferent, no sé, és com a que jo sí que trobo faltar com a mi gente, a gent que me conega molt, que no haig d'explicar-ho tot perquè no me coneixen perquè venen de noves o família o tal. Entonces, bueno, sí que... Tu ho vas dir l'altre dia, en plan, com que decisions és... Jo, bueno, fa poc me canvié de curro i una de les meues compis, / amigues, que també se parla això en un podcast de Parquineo,
De fet, és la mateixa que me va donar un consell que vas dir també en Que este sabia, capítol, esta mujer. que sabies Canela, te quiero. Li vaig comentar que tenia en ment canviar-me de curro, tal, però que no estava segura per totes les coses pues, que me podia jo perdre canviant d'un puesto a un altre, i me va dir, tia, és que elegir també és renunciar. I va ser com, pues sí, totalment. O sigui, si decidís canviar-me de curro, n'hi haurà coses que inevitablement vaig a perdre, perquè elegir una cosa és renunciar a tot l'altre. Sí. I un poc li estava comentant, bueno, li estava dient a elles l'altre dia que pues, el fet de que Marta, per exemple, s'ha vingut. Fins i tot nosaltres que hem vingut de viatge hem renunciat a fer coses que estan passant ara mateix a València. Per exemple, jo m'he perdut la carrera d'empreses, a nadie le importa, de fet, ja no estic en eixa empresa, m'hauria de donar igual, pues he tenido FOMO, ¿vale? Lo siento. El malditísimo FOMO. Clar, entonces elegir és renunciar, i en el cas de Marta pense que més encara, no? Perquè és més temps estar lluny. I de fet, el meu és heavy perquè jo no ho consideré ni una decisió, vull dir. O sigui, al final també, per exemple, i sé de més gent, no?, que a lo millor estàs en una empresa i per necessitats del teu curro has d'anar-te'n a l'estranger una temporada, i és com, pues jo no ho he decidit en el sentit de que, o sigui, sí, he decidit on vinc i he decidit, o sigui, he tingut la llibertat de decidir quan ho feia, però sabia que ho havia de fer en algun moment. Sí, també és un poc quan saps que has de fer alguna cosa, el dir... Bueno, me ho lleve de damunt ja, encara que també sé és una que, decisió, clar, sí. però és la decisió de llevar-te-ho de damunt com a cosa que has de fer com a obligació, encara que saps que renunciaràs a coses, però és que si no les renuncies ara, les renunciaràs més endavant. Entonces és com, bueno... Igualment, en el moment en el que vas decidir fer un doctorat, que també va ser com una decisió, sabies que implicaria en algun moment això, no? O sigui, que d'alguna manera... Sí, i que també, per exemple, el capítol d'Ofèlia està guai perquè parlem com de prendre decisions i que al final la trajectòria d'un músic o laboral d'algú o el que siga, que de vegades tenim com superidealitzat i que durant el viatge també ho hem parlat, en plan, persones que tenen superclar la seva vocació i el seu camí i tal, i és com, jo sent que o sea, que sí que, claro, tot el món acabem prenent decisions, però a lo millor no són conscients. O sea, jo, per exemple, no vaig triar com la meva vocació no era 100% fer el doctorat, és perquè me van donar la beca i vaig dir, pues ja que tinc aquesta sort, pues l'accepte. Sí. Que va ser la decisió d'acceptar-la, no? Però vull dir que no era com focalitzar tota la meva vida en aquest objectiu. Entonces, a partir d'ahí, pues he anat fent el que m'he trobat. Però és que a vegades també el deixar-te emportar i el agafar les coses que te venen donades, o sigui, de la mateixa manera implica deixar enrere, perquè tu comentàvem d'una persona propera a tu que a la parella l'havien donat un treball no sé on i digué, pues me pire. O sigui, no és una cosa que ha decidit directament, però és com deixar-se emportar i com seguir aquest curso també te fa com haver de renunciar a coses. I fins i tot que de vegades pensem en la importància de prendre una decisió, no? És com, ha d'estar superfundamentada, superargumentada, he de tindre superclar el que vaig a fer. Prendre decisions no sempre és així, o sigui que de vegades te ve una oportunitat per lo que siga o no, o rebutjar una cosa te du a altres camins que al final te faran prendre una decisió en aquest aspecte, no? Entonces, no sé, que prendre una decisió no sempre ha de ser super justificat i has de tindre super clar que vols aquesta direcció. Els pros and cons, en plan, no ha de ser... O sea, no has de triar sempre el costat que més raons tinga, que a lo millor té ix, encara que tinga més cons, triar-ho i ja està. I de fet estava pensant també que és molt random, no? Però així en Anglaterra, en Regne Unit concretament, és com que es parla molt del Brexit, que va ser fa 5 anys, i es parlen molt de les conseqüències, no? I a nivell joventut, pues, tema Erasmus, tema treballadors així, tema nosaltres ho hem viscut a nivell d'Ibiza, roaming, no sé què, que són coses del dia a dia, però al final el Brexit va ser una decisió col·lectiva. I jo, per exemple, estava llegint l'altre dia un llibre que parlen de quan es va fer la votació, que, bueno, com que Facebook va tindre molt de paper ahí i tal, no? I, claro, se parlava de que els treballadors de Facebook en l'oficina en Anglaterra, després de que eixin els resultats, que es va crear una tensió que flipes perquè les decisions col·lectives d'aquest tipus t'afecten, o sigui, com que les decisions de les altres persones o les posicions de les altres persones també t'afecten i de vegades has de renunciar a coses encara que no les hagis triat tu. I això me parece muy heavy també. Totalment. O sea, perquè en el Brexit hi havia molta gent que havia votat no eixir i se lo tuvo que comer con patatas igual. També és veritat que, parlant també del capítol que farem en la Borde sobre relacions a distància, ara que dius això de les decisions d'altres persones també tenen conseqüències per a tu, al final les decisions que prenen les persones del teu entorn també te perjudiquen o te beneficien, però també tenen conseqüències per a tu. Saps? En plan que per a nosaltres dos, que tu estigues fora i hagis pres la decisió,
pues vulguis que no també mos repercutís d'alguna manera, però és com... Sí. Precisament per això deia lo de que no tens per què tindre clara una decisió, sinó que a lo millor tu pots tindre clar un objectiu a llarg termini i saber quines decisions has de prendre, però el teu context va canviant i això també és important, i de vegades que el teu context canvie implica que prengues decisions que a lo millor no tens tan clares o que te dona un camí que no era el que tu esperaves, que no sempre és blanc o negre, no? Sí. Es que, claro, es que sí que somos los Simpson, ¿eh? Sí, som. Porque, claro, estaba pensando, en plan, el tema este de que las decisiones de la gent... Perdón, heu vist lo de que els Simpson van Predecir el apagón? El apagón No, també. eso no l'he Però vist. és que n'hi ha tants capítols de Los sí, Simpsons és que ha que passat tot. és eso. Tot lo que pot passar en una Sí, societat Però ha passat. per a mi és el meme, rollo. És mentira. Pot ser que- Jo no tinc clar que... Potser és una escena que s'han inventat, no Sí. m'extrañaria nada. O Ara- al final ara és en la IA- agafar-ho i com enllaçar-ho en pinces como Sí, sea, tal ¿sabes? qual. Pues que, en plan, me estaban recordando que en el capítol de Jaime van parlar molt de, bueno, de ser fans i tal, i Jaime és molt fan de Sally Rooney, vam estar parlant de Sally Rooney i tal. I Sally Rooney una mica tota la seva obra i totes les seues novel·les tracten, o sea, són novel·les de personatge i tracten una mica això, en plan, com de vulnerables són perquè depenem de la resta de persones. I, Sí. o sea, en la última que m'he llegit jo, per exemple, és una xica que té un accident i té com dolor crònic y por su movida propia decidís deixar-ho en la parella perquè és com, no te quiero hacer daño, esta Ja. es mi movida solo. Sense adonar-se en que li està fent mal, o sea, li està afectant a ell també, ¿sabes? Entonces, mola molt com a nivell col·lectiu i individual, pues, com a totes les decisions ens afecten a tots els que estem relacionats amb aquesta persona. Sí. Bueno, fin de temporada, adiós. Ja ho vam avançar un poc, no sabem el que va passar. Sí. Estem bé, Estem replantejant-se coses. però estem però bé, que és important. estem bé, estem bé. Sí, sí, sí. O sigui, entre nosaltres i en el projecte estem bé. Però és de veres que... Pareix que estiguem com, en plan, tranquilos, chicos. Tranquilos. Nuestro esquí d'esta temporada s'ha controlat un poc millor. Sí, no. Però és de veres que jo que sé, ha passat molt de temps perquè jo crec que, no sé com ho heu viscut vosaltres, però jo de repente he parpadejat i han passat 4 anys. O sigui, és molt heavy. És molt loco. Sí. És com si haguem fet una carrera realment. Sí, perquè literal, és un grau carrera de podcaster. total. Saps a mi en què me passa? Veient les caràtules, no sé si en iVox o algo així, se mos va quedar com la caràtula de la primera Sí. temporada perquè Perquè no s'oblidaren la de canviar. No canviar-la. representa. Clar, tia, jo veig aquesta foto i dic, ¿quiénes son esas niñas? Ja. O sigui, és molt loco. Però és guai, és xulo, perquè és una Sí. manera de tindre records públicamente, però no Sí, passa però nada. és com... jo també tinc aquesta sensació, en plan, se m'ha passat superràpid, cosa que està bé, perquè és... No? Significa Imaginem que no ha és- sigut un patiment. No ha sigut traumàtic i no ha sigut un patiment, però Però és al heavy, mateix temps, I són molts anys, i són molts Sí. capítols, i molts temes, i molts convidats, no sé. Sí. És, I sí que és de veres cal que el parar. projecte també ha continuat creixent i que mola perquè hem fet que siga com una cosa, un ente propio que tenga su vida i tal. I entonces per això ara pues, estem en plan ens apeteix fer coses noves i replantejar-nos Que coses. no és un adiós, Que això ni no- tampoco exacto. sí que... O sea, ni és ni no és. És bàsicament un avís de que no nos esperéis en septiembre, ¿no? No. Un poco. No, de que no se sí. sap el que pot passar, rotllo. Anem a a allunyar-nos, pensar. com hem Però dit que al el- principi, anem a allunyar-nos per a veure en perspectiva Eso i es, pensar sí. opcions. Això és com quan en la parella dius, no vaig a deixar-ho, però necessito temps per a pensar. Pues estamos un poco en ese Nos punto. damos un tiempo. Nos damos un tiempo, anem a reflexionar, anem a buscar coses noves també per a que mos motive i que motive també a la gent que mos escolta religiosament cada mes i que ja està, i que moltes gràcies per tot, que estem molt contentes. Que ha sigut una temporada xulíssima també, en Sí, plan, la veritat que muy sí. buena. Malgrat la distància i tot. Sí, se ha superado todo, nenas, todo. Y claro, y es que en Wine también, pero las valencianas en general ha sido un año también muy Ha sigut un any duret. movidito. Entonces, pues que a pesar de eso, entre la temporada sincera Sí. y que muy bien, y ya está. Que somos las mejores. Y vosotras también. también.